El següent punt és relaxar les lumbars. Què entenem per això? Entenem el fet de deixar-les caure, obrir-les, eliminant suaument la corba natural. La corba lumbar ha de disminuir, ha de ser més petita, de manera que quedin les vèrtebres pràcticament rectes, i això farà que tota la zona quedi estimulada, que la zona del Mingmen, la porta de la vida, just darrere del malic, es pugui obrir i generar l'energia necessària. El Mingmen connecta amb l'energia del Tantien, de manera que si aquests dos punts estan estimulats i estan oberts, l'energia interna, la Yuan Qi, l'energia original, pot fluir més fàcilment. Des de la postura dels 3 cercles, com que hem obert l'energia a les cames a través dels punts anteriors i amb el ventre vertical, ara el que podem fer és posar la part lumbar paral·lela al ventre. Els malucs baixen i roden cap a baix. Imagina que hi ha un pal a davant del teu ventre i tu baixes i vols posar la pelvis per sota del pal. De manera que la columna lumbar s'estira, s'obre. No així, sinó d'aquesta manera. El ventre està vertical i per darrere les lumbars també estan verticals. Hi ha una línia paral·lela entre els dos punts. Fixa't en la posició, a baix i rotació endavant. Rotació. Les vèrtebres estan rectes, no hi ha corba lumbar.